El 29 d'abril és el Dia Internacional de la Dansa, però les escoles de ball de Mollet ja l'han celebrat. Ha sigut en una tarda al Parc de les Pruneres, on s'ha pogut veure un gran ventall de danses diferents. El ritme de la salsa, la dansa urbana o el xa-xa-xa, les escoles de ball molletanes han commemorat el Dia Internacional de la Dansa. Ho han fet tant de manera individual com col·lectiva a través d'unes representacions molt variades. Doncs hem ballat en grup, hem fet un ball llatí, que és un xa-xa-xa, i la veritat que estem, bueno, acabem de sortir ara mateix, que ens acaba de tocar, i estem amb l'adrenalina, amb tot el cos, i superbé, la veritat. Avui hem ballat, doncs, una samba, no?, molt xula, i la veritat és que ha sigut una experiència molt xula davant de tota la gent. Es tracta d'un acte molt esperat per a tots els ballarins, ja que poden representar algunes coreografies que han treballat durant diverses setmanes. Fins i tot, la posada en escena anima els assistents a interessar-se per aquesta modalitat. Doncs vam sortir de l'escola, jo tenia amics que ballaven i els volia veure, i vam venir aquí i vaig veure l'escola d'Andy que ballava i ens va agradar molt i ens va apuntar. En aquesta nova edició, el Parc de les Pruneres de Mollet ha acollit a participants de totes les edats. Això sí, independentment dels anys que tinguin, tots han pogut gaudir de la seva passió de forma conjunta. La veritat és que és una tarda molt xula perquè hem compartit amb moltes escoles la dansa, que és la nostra passió, i llavors, perfecte, o sigui, és fantàstic poder compartir el que més t'agrada, no? Mollet és un municipi pioner en la commemoració del ball i aquest any no ha estat diferent.